A IPSI creiem que la música és important per a les persones, tant com els idiomes, l'esport o les arts. La sensibilitat és important. Per això eduquem amb una visió humana, acadèmica i cultural que permeti a cadascú crear el futur que decideixi, donant-li les eines perquè assoleixi els coneixements, l'autonomia i les competències necessàries a través d'una formació d'alt nivell. Exigent-li responsabilitat, oferint-li suport i orientació. Vetllant pel seu creixement i la seva satisfacció personal. Potser només som una escola, però ens prenem molt seriosament l'educació dels teus fills i filles, perquè sabem que són la llavor on creix el futur. IPSI, un oasi de sensibilitat a l'Eixample per al món. Thank you.